T'ha passat mai que reps la teva nòmina però no saps ni com començar a llegir-la? Molts números, conceptes estranys... Doncs avui t'explicaré de manera clara perquè entenguis absolutament tot de la teva nòmina. Primer de tot, una cosa molt important. La nòmina no és un paper de feina qualsevol, és el teu registre com a treballador. És el document que posa quan guanyes, quan et retenen i què és el que et queda a final de mes. A la part superior de la nòmina hi trobaràs les dades de l'empresa, les teves dades personals, el teu primer dia a la feina, la categoria segons el conveni i el teu grup de cotització. Bàsicament és tota aquella informació que t'identifica tu qui ets i quin rol tens dins l'empresa. Després passem als devengaments, que són totes les quantitats que has generat durant el mes com a treballador. Aquests es divideixen en dues parts, les salarials, que cotitzen a la Seguretat Social, i d'aquí ens hem de fixar en el salari base, que és aquella quantitat que reps fixa del teu sou, i les no salarials, que no tenen ni deduccions IRPF ni cotitzen. Recorda que segons el teu conveni col·lectiu els conceptes i imports poden canviar. Un cop sabem el nostre salari brut, passem a les deduccions, és a dir, els descomptes i les retencions. Aquests diners serveixen per si tu et trobes malament d'agafar una baixa mèdica, per si tens un accident laboral o per si vols agafar una baixa de maternitat. També hi trobem la retenció d'IRPF, que és la part que s'avança a Hisenda de cara a la pròxima declaració. Aquesta retenció pot variar depenent del tipus de persona, però més o menys el mínim és un 2% i la mitjana sol estar al voltant d'un 15%. I finalment arribem al que més ens interessa, quan cobrem realment a final de mes. Doncs la fórmula és molt fàcil. Agafes el salari brut i li restes totes les deduccions. Això el que crea és el salari net, que és aquell que perceps tu al compte corrent. Ep, però saps quan paga l'empresa per tenir-te contractat? A la part final de la teva nòmina trobaràs un apartat que posa aportacions de l'empresa a la Seguretat Social i la suma de tota aquella quantitat és el que paga l'empresa per tenir-te contractat. Ara ja saps llegir la nòmina de manera perfecta. El que et pot anar bé és imaginar-te la nòmina com un pastís. Té trossos que tenen un sentit diferent. El tros que tu et menges és el teu salari net. Si no mires bé aquest pastís, mai sabràs la part que et toca. Així, evites sorpreses a final de mes.